sanitària, no fem res. Llavors, la meva sensació sempre ha estat, al llarg dels anys, de 18 anys d'experiència, especialment amb adolescents, que sumant esforços, les fites s'assoleixen, evidentment, amb dificultats durant el camí, però s'assoleixen amb unes certes garanties d'èxit. Però, sobretot, el que sí que crec que és una de les virtuts del treball sociocomunitari, del treball comunitari, per mi, bàsicament, és l'empoderament social, educar persones amb un esperit crític, amb una capacitat de trencar estigmes, de trencar etiquetes i de fer un revulsiu social. Què vol dir un revulsiu social? De poder transformar aquelles coses que realment, aquells aspectes de la nostra vida, del nostre entorn, que no ens afavoreixen una relació sana o saludable. I que acaba després perjudicant en aquella petita parcel·la de salut que ens comentava la companya abans. Llavors, la meva intervenció en aquest sentit és molt breu. Sí que us diré, jo m'havia fet una petita xuleta. Per què aposto pel treball comunitari? Pues sobretot per un tema de coneixement. Conèixer qui, què, quan i per què intervé un agent social. A mi m'agrada sobretot parlar amb totes les persones que intervenen en el seguiment de les persones que atenem. ¿Vale? I no parlaré d'usuaris, perquè ja fa temps que no parlo d'usuaris. Fa temps, igual fa com 2 anys o així, que no parlo d'usuaris. Són persones que venen a diferents recursos, ja sigui serveis socials, ja sigui vitamina, ja sigui els CAP, ja sigui l'Eura o on sigui, però són persones amb les seves necessitats, amb les seves demandes, però que a vegades els professionals tenim la fea costumbre, i ara ho estava comentant també amb la Sílvia, de, ai, pobrecito, vamos a acompanyar-le. No, no, és que aquesta persona només necessita una empenta. Coneixes això? Sí, vale. És que igual estem parlant vocabularis diferents, el baixar el llenguatge, el poder fer-nos entendre, però parlar un idioma i una mateixa llengua que sigui un llenguatge assequible que potenciï aquest empoderament de la persona. És a dir, pots anar a Gran Impuls i mirar el tablón d'anuncios i si no, com fer una pregunta educadament perquè pugui teixir xarxa. Vas al mostrador i preguntes on està el taulell on hi ha les ofertes de feina. Si no es pot fer una primera vegada, es fa un acompanyament, però una segona vegada potser no caldrà. Depèn també de les habilitats de cadascuna de les persones. Però sobretot la meva aposta principal pel treball comunitari, això sí que m'ho ha apuntat, és el clar compromís amb la defensa dels valors de canvi, la justícia social i la transformació social. I jo crec que en aquest sentit totes les persones que estem aquí des de diferents àmbits entenem el treball comunitari en aquesta línia. Abans crec que ha estat, és que ara no veig, ha marxat una persona que ha intervingut, no, tu has intervingut al darrer moment i m'ha agradat molt el tema d'això de poder fer un empoderament social, de que són persones capaces, però ens ho hem de creure els propis professionals. Si no ens ho creiem, difícilment farem un treball comunitari creïble, perquè ens omplirem de boca de dir que fem un treball en xarxa estupendo, de dir que fem treball comunitari, però realment el que estem fent és enviar les persones soles a dar palos de ciego. És la meva sensació. I aquesta és la meva intervenció en aquesta pregunta. Molt bé, doncs. Jo quan vaig llegir la pregunta de per què heu començat a tenir una perspectiva comunitària, em vaig plantejar que la perspectiva comunitària l'havíem tingut sense que fos explícita, sense que fossin conscients que el que estàvem començant a treballar és amb una orientació comunitària. Llavors, quan ens van convidar al projecte ICI, és quan per nosaltres i des de la nostra perspectiva vam fer explícita la paraula i el concepte, però feia temps que jo s'havia convertit d'alguna manera amb una necessitat i s'havia incorporat al treball que nosaltres estàvem fent. Llavors, encara que no sigui ara per allargar-se molt temps, sí que per explicar això que dic, us vull dir que, per exemple, el Consorci, on jo treballo, per la normalització lingüística, fa 30 anys, quan es va crear, tenia els mateixos objectius o la mateixa missió que ara, que és fomentar el coneixement del català entre les persones adultes al coneixement de l'ús. Clar, a finals dels 80 i ara la cosa s'ha canviat d'una manera bastant important. Però el que sí que hem tingut des del principi i es manté ara, formulat amb unes paraules, formulat amb unes altres, no es parlava de treball comunitari a finals dels 80, o com a mínim nosaltres no en parlàvem. En el nostre àmbit d'actuació no dèiem això exactament, és que nosaltres no actuàvem com una acadèmia per ensenyar una llengua, sinó que si nosaltres volíem fomentar el coneixement i l'ús del català, era per millorar la comunicació,
perquè això milloraria la cohesió social i perquè formaria millor les persones. I quan més formades estiguin, millors condicions tindran per tot. Per tant, nosaltres ho fèiem amb el context de millora social, de cohesió social. Amb l'arribada de moltes persones de tot el món, aquest valor ha tingut una dimensió encara més important. Això era una de les primeres qüestions que teníem. El fet que el projecte ICI fos present, que hi hagués el recurs per organitzar-lo, és essencial, perquè si tu no trobes el teu pinyó del teu dia a dia, el que fem. Llavors, per una altra banda, quin ha estat durant tot aquest temps el que nosaltres hem fet? Com pertanyem a una organització d'abast nacional, tenim els programes comuns per tots. I després tenim l'actuació local, el que podem fer nosaltres a Santa Coloma. Fa molt de temps, fa uns 5 o 6 anys encara més, que a part dels programes que fem tots comuns, tenim uns criteris d'actuació per l'equip de l'Eura molt senzills però molt clars. El primer, tot el que puguem fer amb un altre no ho farem sols. És molt simple i molt tonto, però és bàsic. Això que aquesta projecte, aquesta idea, la pots fer amb algun altre? Sí, doncs a partir d'ara comença a parlar amb ell. Tu sol? No. Segona, si tenim un projecte nostre, a mesura que tu treballes amb un altre, hem d'estar disposats a que es converteixi en un altre projecte, que serà dels dos. Llavors jo d'alguna manera he d'assumir també, si jo comparteixo els meus objectius, jo he de compartir els teus. Si no compartim aquest punt de fusió i el projecte i que sigui un, difícilment la cosa podrà tirar. Cadascú estarà amb el seu recurs. Aquesta seria la clau per nosaltres. Quin seria la part que per nosaltres seria més dificultosa? I això m'ha interessat dir-lo, perquè sobre les nuances segur que he parlat molt i ja ho sabeu i ho podem compartir i està molt bé. I ara jo he simplificat molt però per explicar el nostre paper. Clar, des del punt de vista dels organismes que pertanyem a una administració concreta, tens uns programes a complir i uns objectius a complir. I aquests estan dotats amb uns determinats recursos. Tot el que tu facis a partir d'aquí és perquè tu menges, no? Perquè els altres no els pots deixar de fer, els has de continuar fent d'alguna manera. Penso que això és important resaltar-lo perquè que traspassi la cultura de treball comunitari a altres àmbits d'organització de la mateixa administració és important. És que probablement tenim que canviar la manera de fer, sí, perquè això. Si no estarem fent sempre el mateix a més a més. Sí. No? No, però vull dir que no està impregnada. No, ja, ja, que encara no... Que són, diguéssim, anem una mica sempre per davant, la gent, estàs per davant. Per què? Perquè per mi el treball comunitari una cosa molt important i és estar molt a prop dels canvis que t'estan produint al futur. Si només estàs en el teu àmbit de treball, només veus els canvis que afecten a la teva parcel·la. Si tu estàs treballant comunitàriament en un projecte, veus els altres canvis. I els altres canvis són molt importants per tu, perquè afecten a les persones. Potser no al teu trosset, però afecta a la persona com a conjunt. Jo us pensàvem que aquesta part d'impregnar a l'administració, que aquest tema és molt important per la gent que treballa amb l'administració en general, i que probablement ni viu als barris, ni viu a la ciutat en concret, on està fent un treball comunitari. Penso que aquesta és una vessant molt important a tenir en compte per posar els dos costats del tema. No sé, no bueno, mira, jo crec que no. Que segurament molta gent no coneix l'Eura, o sigui, tot el que feu. Jo crec que tu no li havies posat nom, però des de que jo us conec, no, no us quedeu només en aquesta situació jeràrquica de treballar amb administració, sinó que des de sempre baixeu al territori, feu coses amb diferents entitats, no? Però nosaltres la gràcia que tenim és que som de tothom i no som de ningú. I això té avantatges i té inconvenients. És a dir, nosaltres som Generalitat, però també som Ajuntament. La Generalitat és un consorci format per la Generalitat de Catalunya, però també per més de 130 ens locals. Llavors, en aquest cas, és Santa Coloma, Ajuntament, i per una altra banda, Generalitat. Llavors, nosaltres tenim la missió del foment de l'ús del català als adults, però també de totes aquelles actuacions que amb aquest foment fan possible la millora de la comunicació i de la cohesió social. Per tant, treball comunitari bàsic. Dic que proves veure molts llocs que un no s'espera. I
Llavors, la primera cosa és agrair que et convidin.